Avui amb el Joan Roca, del Celler Can Roca. Joan, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal? Com estàs? Molt bé. Bé, gràcies. Preocupat pel sector? Sí, preocupat pel sector. En fi, no és nou, no, que és un sector que ha patit molt les conseqüències d'aquesta pandèmia i de la crisi que comporta, no? I jo dic no tant pel celler, perquè afortunadament el celler, doncs, bé, ens hem anat espavilant, com deia en Joan Juncà, i hem anat trobant fórmules. I al cap i a la fi, el celler de Can Roca, sabem que hi ha una llista d'espera. Quan tornem a recuperar la normalitat, tenim reserves fins aquí 11 mesos. És a dir, treballarem, ens en sortirem, farem tot el que calgui per recuperar tot allò que hem perdut durant tot aquest temps, no? Però parlant en nom del sector, sí que és important que es miri amb més empatia, no? Un sector que ha patit tant i que segueix, com dèieu, pagant els seus impostos, contribuint, i no hi ha de moment cap gest de cap de les administracions que tenim a sobre, de cap d'elles, que d'alguna manera ens dongui fórmules i ens dongui solucions. És un sector que necessita trobar la manera de veure la llum més clara, tot i que, cert, el que volem és treballar, i també entenem que les autoritats sanitàries doncs siguin prudents, però, clar, no deixem de mirar doncs altres llocs on tot això es gestiona d'altra manera i on, en fi, han permès que es treballi més del que aquí estem fent. Jo crec que no ens podríem, és a dir, no ens hauríem de queixar davant de la incertesa que genera una situació d'emergència sanitària, perquè jo acabo de viure un cas molt, molt, molt proper i he passat molts dies a una UCI, la UCI del Trueta concretament, i sé del que parlen quan parlen de que estan estressades i de que hi ha una gran pressió hospitalària. Per tant, jo en aquest sentit soc molt prudent. Però el que sí demano és empatia des de l'administració per tal d'ajudar a resoldre els problemes econòmics que tot això ha generat en el nostre sector. Hi ha moltes maneres, segurament, de fer-ho. No tant amb obrir, que també, amb obrir tan aviat com puguem, sinó també amb trobar aquest encaix que, més enllà dels ERTOs, puguin ajudar a pal·liar tota la gran despesa que s'ha generat, no? A nivell d'impostos i a nivell de moltes taxes que segurament es podrien regular d'una altra manera i afavorir d'aquesta manera aquest sector tan perjudicat. Empatia, no? Al final, ser conscient de la situació que esteu vivint. Ahir el mateix conseller Miquel Samper, conseller d'Interior, deia en aquest programa, us justificava el fet de que els restaurants puguin servir sopars aviat, això sí, deia ell, a les terrasses, ho deia així. És una obvietat de que s'obrirà la restauració a la nit tan aviat com puguem, com és una obvietat que seria molt més fàcil fer-ho amb l'exterior. El que es tracta és de fer passes, encara calentes, pesades, feixugues. Jo entenc perfectament el que pugui dir el sector de la restauració. No provoquin després un pas enrere. I el que hem calculat, Berta, és que hi ha molts restaurants que no tenen terrassa, com és el cas del celler de Can Roca, però molts altres, no? Hem fet un repàs, hem trucat als diferents gremis i associacions d'hostaleria del país i ens diuen, tots ells coincideixen, que al voltant d'un 30% dels bars i restaurants de Catalunya no tenen terrassa i, per tant, si es compleix el que proposa el govern, no podrien obrir, no podrien servir sopars en els seus establiments. Però fem un repàs, comencem, si us sembla, per la ciutat de Barcelona. Aquí ho veiem, a la capital catalana, es calcula que hi ha 8.900 bars i restaurants, dels quals 2.400 no tenen terrassa, no tenen aquest espai per habilitar unes taules i unes cadires, tot i l'ampliació que, recordem, va fer l'Ajuntament de Barcelona arran de la pandèmia. De Barcelona anem a la província de Girona. Allà, segons la Federació d'Hostaleria de Girona, hi ha 5.500 bars i restaurants, dels quals 1.650 tampoc podrien servir sopars perquè no tenen terrassa. Anem ja fins al sud, a la província de Tarragona. Allà, segons les dades que ens facilita l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la província de Tarragona, hi ha uns
3.800 bars i restaurants i ens diuen, i aquí és una estimació, que un 30% calculen no té tampoc aquest espai. I és la mateixa estimació calcada que fan també a Lleida Ciutat, en aquest cas el sector, la Federació d'Hostaleria de Lleida, parla que hi ha 1 miler de bars i restaurants i que també un 30% es quedaria sense poder servir sopars perquè no disposen de terrassa. Tot i així, a Lleida, a diferència de Barcelona, sí que urgeixen a poder obrir, encara que sigui només els restaurants que tinguin terrassa, perquè necessiten facturar, perquè diuen que és un mal menor. A planta baixa hem parlat amb alguns restauradors que diuen que no, que a ells no els sortiria a compte obrir només les terrasses. Bé, a dur. Exacte, Berta, sobretot aquells que tenen terrasses petites. És el cas del restaurant Entre Tapes, que en el seu cas només disposa de 3 taules. 3 taules estretes, que només tenen 2 cadires i que només generen el 5% del benefici total. Hem estat parlant amb el personal, també amb el responsable aquest matí, i el que ens ha dit és que ells ho tenen clar, que no obriran per servir sopars, perquè diuen que aquesta mesura ni els hi generarà més beneficis ni els hi permetrà rescatar el personal que tenen encara en ERTE. En estos meses de pandemia han sido muy complicados. Cuando solo había servicio de terraza, nosotros no hemos abierto porque no sale a cuenta. Ya personal, género, luz y las ayudas han sido muy pocas. Y ahora con esta nueva medida no lo vemos. Seguiremos con el horario de 7:30 de la mañana a 5 de la tarde y cerraremos. Continuaremos con compañeros en ERTE, en situaciones comprometidas. Perquè, claro, de aquí viven 5 famílies. De seguida torno a tu, Joan, però abans està compareixent la portaveu del govern, Meritxell Budó, i està parlant precisament d'això. Diu que estan estudiant que puguin obrir amb terrassa alguns restaurants dilluns. Anem-hi. Cal seguir veient com evolucionen. Recordem que estem encara amb una ocupació de llits d'UCI de més de 500 i, per tant, aquesta dada és preocupant. Sembla ser que les dades epidemiològiques estan estabilitzades. Fins i tot hi ha una mica de tendència a la baixa, això és una notícia positiva. Ha disminuït una miqueta també la positivitat dels casos, i per tant això també ens indica que ens podrem permetre doncs, anar relaxant certes mesures de cara als propers dies, però el tema de les UCIs és preocupant i cal acabar de valorar amb les autoritats sanitàries com avançar en aquesta desescalada. Doncs, si les dades són bones, diguéssim, o estan anant com fins ara, sembla ser que aniríem cap a aquesta línia d'obrir per sopar només aquells que tinguin terrassa. Joan, no sé si en el vostre cas veieu viable, o en general en el sector, instal·lar serveis de ventilació per poder fer sopars, per exemple. Clar, això és una inversió molt gran que també, si l'administració no us ajuda, entenc que és complicat. Ja no parlo tant del celler, sinó en general com a sector. Sí. Exactament, és complicat. Al celler hem instal·lat 6 màquines purificadores d'aire, inclús, i les separacions de les taules són de 2,5 metres. És per això que cada restaurant és un món. I de fet, seria bo que es tingués en compte això, no? que fins ara ja no ho hem tingut, però hauria estat una bona manera de poder aplicar les mesures en funció de les diferents fins possibilitats d'adaptar-se a les normatives vigents que es poguessin posar des de l'administració i no intentar doncs, homogeneitzar-ho tot, que és el que ens ha portat a aquesta situació tan dura. En molts casos no hi ha més remei, perquè són locals petits i difícils de ventilar, però hi ha altres que tenien la possibilitat de fer-ho. En fi, hauria anat bé fer-ho millor en aquest sentit i fer més una feina de bisturí, una miqueta més centrada en la realitat de cadascun dels locals. En qualsevol cas, aquestes mesures, bé, són bones notícies, no?, que s'obri, encara que sigui només terrasses de moment, i tan aviat com es pugui obrir també els vespres. És a dir, la capacitat de contagi que hi pugui haver al migdia serà la mateixa a la nit. Si ens deixen obrir al migdia, que ens deixin obrir també a la nit a l'interior, tinguent en compte totes aquestes mesures que s'estan aplicant, jo crec, d'una manera bastant estricta en general d'un sector que en tant que ha patit totes les seves conseqüències, també jo crec que és molt respectuós amb les mesures que se'ns ha demanat que complim. Us ha trucat el govern, Joan, en el vostre cas? Sé que el gremi, per exemple, hem anat parlant amb diferents gremis al llarg de tots aquests dies. Ens deien a vegades que sabien les decisions sempre tard, perquè els dèiem als mitjans de comunicació, que trobaven a faltar diàleg amb l'administració. En el vostre cas, per exemple, vosaltres que sou referència internacional en el món de la cuina, el govern us ha tingut en compte a l'hora de prendre una decisió o una altra?
No en tant, no hem prendre les decisions. Hem tingut converses amb el conseller Tremosa en un moment donat, molt a l'inici, eh? Encara era difícil establir com es podria operar, però sí, jo crec que en fi, hi ha hagut un acostament directe, però crec que sí la intenció. Tot i que és veritat que aquesta darrera etapa hagués anat bé potser anar més de la mà. Ho hem fet canalitzant la nostra energia a través dels gremis i de les associacions d'hostaleria, que crec que és tal com ha de ser, i el gremi de Barcelona ha estat molt actiu i ha comptat també molt amb nosaltres des d'aquella reunió que ja ens vam trobar també després de celebrar-la, no? que va ser en el Majestic, on en fi, demanàvem tot això. Demanàvem tot això. Des de llavors sí que no hi ha hagut aquest acostament, almenys en nosaltres, individualment, que crec que tampoc cal. Crec que està bé que hagi estat d'una manera més corporativa i més amb les institucions que ja estan d'alguna manera, que fan d'interlocutor de tot un sector molt ampli. Perquè al final, com jo deia al principi, els restaurants d'alta cuina com el nostre sí que patim, òbviament, les conseqüències de tot això. Però clar, no som la norma, no? I a vegades posant-se davant del gremi per demanar, és obvi que ho fem i ho fem encantats, però no volem donar la sensació de que tot això ho demanem per nosaltres només, ja que nosaltres el cap i a la fi, en fi, estem en un... No, però sí que podeu ser útils, no, Joan, en això? Sí, sí. Podem ser útils i hem intentat ser-ho tant com hem pogut. I, per tant, sí, justament aquest és el paper que hem intentat tenir i que si no l'hem tingut més és perquè tampoc hi ha hagut aquests darrers temps una interlocució directa amb nosaltres. No? Joan Roca, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa i una abraçada molt forta. Sempre. Fins aviat, que vagi bé. 4 minuts seran...